Hi havia una vegada un país on els investigadors podien investigar i el professorat era admirat. En aquest país tan estrany i tan necessari vivia una parella de científics, ell de Polinyà de Xúquer i ella de la barraca d'Aigües Vives, que podien subsistir amb allò que cobraven. Feia temps que dedicaven els seus esforços a estudiar la intel·ligència humana a partir de l'evolució dels primats. L'últim projecte era molt novedós. Pretenien analitzar la capacitat dels ximpanzés per a resoldre un problema. Sabent que els agradaven els plàtans, empenxaren una bona rastrera molt a prop del sostre per a estudiar la seva reacció diària. Estaven enlairats de forma que, per molt que botaren, era impossible alcançar-los, així que els tancaren en una gàbia i els observaren. Passaren els dies i aquells animals no mostraven el mínim interès per la simbologia canària, malgrat les hipòtesis inicials que asseguraven que ho intentarien de totes les formes. Com no volien donar-se per vençuts, idearen un pla que facilitaria el seu objectiu. Entraren per la nit i varen repartir per la sala unes caixes de cartró amb la idea que possiblement intentarien apilar-les a l'endemà. Però el dia següent, res de res. No feren ni cas dels artilugis de cel·lulosa que els havien posat. Això no podia quedar així, i amb un intent més de facilitar-los la feina, els posaren unes peces de plàstic que ben enganxades es podia construir una escala i arribar als plàtans. Però quan es despertaren, els ximpanzés no feren ni cas. Continuaren la seva marxa diària sense mostrar el més mínim interès ni pels plàtans, ni per les caixes de cartró, ni per les peces de plàstic. I així estagueren dies i dies, fins que els donaren per vençuts i perquè s'acabaren el pressupost per al projecte. Aleshores, de males maneres, entraren els dos científics directament en la gàbia per a retirar tots els trastos que havien posat. En aquest precís instant, Mico Perico i la mona Ramona s'empujaren immediatament als muscles dels dos científics, agafaren ràpidament els plàtans i ho celebraren amb un gran festí davant la hipnòtica mirada d'aquells dos humans. Conclusió. Un problema aparentment complicat algunes vegades pot revelar-se molt senzill per a una intel·ligència superior o inferior. En ocasions, persones molt preparades i amb moltes titulacions tan sols veuen allò que els hi posen davant o darrere d'un despatx, d'una proveta o d'un paper. En altres ocasions, les mateixes filles, fills, alumnes o empleats ens poden orientar. Pensem que una relació entre persones sempre és bioinívoca i ens pot enriquir si tenim l'actitud adequada. En un moment determinat, el cel es pot obrir i una bona dutxa, un bermudet, un viatge o una bona conversa fa meravelles. I sobretot, cal esperar l'oportunitat apropiada i estar preparat per a l'ocasió. Cal investigar amb amplitud de mirades.